pots fer el favor de tranquil·litzar-te i anar més a poc? Laia, quina part d'aquesta gent és perillosa no s'ha entès? No hem fet res dolent, ni hem de fugir de ningú. Què et sembla si els fem senyals perquè s'aturin a la pròxima sortida i els preguntem amablement què volen? Com les persones civilitzades. Entesos, això no és de persones civilitzades. El meu pare em matarà. Però què fas, Laia? Dona'm un segon. Calma! Atureu-vos! Atureu-vos! Què passa? Agafa't, la carretera està glaçada. Trucada entrant. Mama. Ara no, mama, ho sento. Pep, compte! Tranquil·la, ja està, tranquil·la. Crec que ja no ens segueixen. Déu meu, què ha sigut això? Des de quan condueixes així? Mira, encara que el sou sigui una merda, estar tot el dia damunt d'una bicicleta deixa els canells a prova de bombes. Em tremolen les cames. Jo necessito una copa de vi. Greal, el secret de les 8 claus. Així que el cabell blau. Sí, la dona tenia els cabells blaus. I diu que ha tingut un problema a l'N260 a l'alçada de Senterada. Bé, crec que han intentat apartar-nos de la carretera, però el glaç els ha fet patinar i els hem perdut de vista. Ja, així que creu. Si s'apropen a comprovar-ho, veurà que el que li dic és cert. Què et diuen? Un segon. Estic prenent nota. I on es troba ara? En una estació de servei a prop de la Pobla de Segur. Esperin's allà i passaran uns companys a prendre'ls declaració, d'acord? D'acord. Moltes gràcies. Que ens quedem aquí esperant que vinguin. No ho sé, Pep, no et sembla una mica exagerat tot això? Qui ho hauria de voler fer-nos mal? Si no som ningú. Laia, això no va ni de tu ni de mi. Sí, ja sé que penses que és per aquest cofre. Aquí hi ha alguna cosa grossa, Laia. Molt grossa. Pep, has de deixar de veure tantes pel·lis d'Indiana Jones. Laia, tu ets historiadora de l'art. Sí, i què? Digue'm que no has estat tota la vida volent trobar alguna cosa que ningú més hagi vist tants segles. Alguna troballa que et canviï la vida per sempre. Però és que jo no vull canviar de vida, Pep. Treballo en el meu camp i estic fent exactament el que vull. A veure, que ets becària en un treball de recerca sobre Sant Jordi i el drac, que està més vist que... Què passa? No et sembla prou aspiracional? No és això, disculpa. Ja saps a què em refereixo. No, no sé a què et refereixes. No pot ser. Què? Què passa? Són ells. Ostres. El que porten a la mà són dues plaques? Són Mossos, Pep. Cal sortir d'aquí ara, Laia. Agafa la motxilla. Per la porta del fons. Cuidado. Episodi 4. Duet. Pep, Digue'm. no creus que això és massa per nosaltres? Eren polis, tio. Una prova més que estem clavant les dents a alguna cosa molt grossa, Laia. Autèntic periodisme. A més, tu mateixa ho has dit. Ningú ens pot acusar. No hem fet res. Et prometo que si la cosa es complica seré el primer a parar i deixar-ho. Tens una facilitat per fotre'm en merders. Per cert, només miro les 3 primeres. Com? D'Indiana Jones. Només la primera trilogia val la pena. Per descomptat les miro cada any. Sens falta. D'aquí a 4 quilòmetres arribarà a la seva destinació, Santa Maria de la Seu d'Urgell. Uau.
S'ha de reconèixer que el lloc és increïble. Catalunya té força construccions romàniques, però aquesta és l'única catedral d'aquest estil que ha arribat fins avui. El que la fa especial és que està construïda seguint els cànons arquitectònics del nord d'Itàlia i no els d'aquí, malgrat que és en ple Pirineu català. Però mira que ets friqui. Com saps tot això? Vaig fer el treball de final de carrera sobre la influència italiana en el romànic de la península Ibèrica. Escolta, allò de dalt és la rosassa? Sí, en capvespres com el d'avui encara és més maco, oi? Treu el cofre, vols? Això és el que deia. Els dibuixos dels panys coincideixen amb els dibuixos de la rosassa. A mi em recorda molt les pizzas d'en Sergi. Entesos. Ha estat un acudit dolentíssim. Perdó, per on comencem? Què busquem? No en tinc ni idea. I està clar que no podem pujar a la vidriera. Però, d'altra banda, les ranures d'aquest cofre estan connectades amb la rosassa. I si... Què penses? I si aquesta vegada no hem de mirar el cofre? I si el cofre simplement ens ha portat al lloc i la clau és una altra? No sé si et segueixo. Què hi havia sota la llosa falsa de Taüll? Que jo recordi, només la clau en forma de pètal, no? És això. Laia, tens el paper on vam trobar la clau embolicada? Un segon. Ai, perdó. Aquí el tens. Quan van treure la clau, em va cridar l'atenció el paper amb el qual l'havien embolicat. Tenia una forma estranya i com una textura de puntets. Ara crec que sé per què. Per què? Si faig coincidir la forma en creu del paper amb la del centre de la rosassa... Bingo! Els foradets del paper formen una partitura, Laia. És aquí, és una partitura, tot i que no és de piano. Esclar, és d'orgue! Tranquils, només estan acabant d'afinar el nostre arcat. Hem de pujar allà dalt d'alguna manera, però no ara, hi ha massa gent. Què vols dir? Un dels compositors més importants del Renaixement català. Ens estem colant en una catedral de Quito. No hauria pensat mai que seria capaç d'això. No facis soroll, si us plau. Segons el plànol, per aquí hi hauria d'haver un accés. Som-hi, és a dalt. Per què has portat tots aquests draps? Ara ho veuràs. Mare meva, és enorme. Il·lumina'm una mica amb el mòbil, si us plau. Ficant els draps dins dels tubs, aconseguirem que no sonin tant. És una sordina força matossera, però hauria de fer la seva funció. Ets un geni. Un geni sense alumnes. Pràcticament no se sent res. A veure, Laia, és de nit. Ens hem colat a una catedral. Et penses que em posaré a tocar com si res? Creus que podràs? Sí, té tecles i pedals. Espero que en surti alguna cosa. Això no és així. A veure així... Gairebé. Aquesta melodia em sona. Poblet! Això és dels monjos d'allà. Acostumava a visitar el monestir amb els meus pares quan era petita. N'estàs segura? Gairebé ho tinc. És aquesta, segur. Mare meva, una altra clau. Això sembla una mandolina. El trobador, el tercer pany de l'esquerra. Qui ha deixat això aquí no volia que la trobessin tan fàcilment. Ja només ens en falten 6. I la següent és a Poblet, segur. Quina hora és, Laia? Mitjanit. Te n'has recordat? I tant que me n'he recordat. Sempre me'n recordo. Perdona pel que t'he dit aquest matí sobre la teva feina. En el fons, em vejo veure que tu avances i jo no.
Això no és del tot cert, Pep. Sí que ho és, Laia. T'envejo, però sobretot t'admiro per la persona que ets, per aconseguir tot allò que et proposes. Laia, no és això, para. Perdona. No em malinterpretis. Ha estat un lapsus. Culpa meva. Jo no... No et sentis malament. No ets tu, sóc jo. I sé que és un clixé, però és que, si ho penso fredament, no hi ha ningú millor que tu. Però no puc. Ho sento de debò, Laia. Marxem abans que ens enxampin aquí, vinga. Són allà dins des d'aquest matí. Anem a buscar-los. Greal, el secret de les 8 claus, és una producció de l'Agència Catalana de Turisme inspirada per Javier Sierra. Protagonitzada per Paul Monen i Michelle Jenner. Escrita per Pablo Lara, Viviana Ricciardi i Juanjo Ramírez Mascaró. Disseny sonor, Adrián Velasco amb música original de Miguel Lara. Escolta la sèrie completa a catalunya.com i a la teva aplicació preferida de podcast.